Doncs aleshores el que fem és passar a cridar un per un els membres d'aquesta primera promoció del grau de Ciència i Enginyeria de Dades, acompanyats per unes imatges que heu triat vosaltres mateixos. Començo aleshores cridant el primer estudiant, Víctor Adell Ripollès. T'has de posar la creu, Víctor. Felicitats. Jordi Aguilar Larruy. Cristina Aguilera González. Ops. Laia Albors Zumel, si podeu punxar. Chus Antoñanzas Acero. No hi ha foto? No hi ha foto? Hi ha foto, eh? Pau Autran Caballero. Un pas enrere, Pau. David Vergés Lladó.
Mireia Boneta Camí. Guillem Borràs Sans. Sí, bé. No quedes enrere? Pep Borrell Tatxé. Danae Canilla Sánchez. Roser Cantenys Sabà. Àlex Carrillo Alfa. Se li queda, pues està guapíssim. Te queda de conya.
Nil Crespo Miró. Roger Creus Castanyer. Oriol Domingo Roig. Albert Domínguez Mantes es connecta per streaming. No sé si tens previst... Vols dir alguna cosa? Tornem a la presentació normal. Miquel Escobar Castells. Marina García Menéndez. Andreu Huguet Segarra.
Antoni Jovés Monforte. Cayetana López Cano. Raquel Lucena Peris. Pau Magariño Llavero. Ibrar Malik Ara. Adrià Marcos Morales.
Pau Márquez Julbe. Zoe Meini Meini. Daniel Molinuevo Gómez. Guillermo Mora Arnés. Oriol Narváez Serrano. Sònia Rabanaque Rodríguez. Xavier Reyes
Tejedor. Xavier. Maria Ribalta Albado. Oriol Ricard Villarrubias. L'Adrià Rodríguez Muñoz es connecta per streaming. Vols dir alguna cosa, Adrià? Moltes felicitats. No m'hagin dit l'internet. No sé si... Dani. Xavier Rubiés Cullell.
Júlia Sala Prat. Perdó. Sara Sánchez López. I Robert Tura Fernández. Això m'ha acabat el conjunt. Hauria de sortir l'orla. Ara.